amb Lucia tenim un dels rols més singulars de tota la història de la música. Donizetti la sobreexposa a buscar alguns dels artificis més singulars i més dificultosos per una veu. La primera Lucia del Liceu va ser l'any 1849. Era un títol ja conegut a Barcelona i la va estrenar aquella Giovanna Rossi Caccia, que ha tingut sempre l'honor, i ho anem repetint sempre, que va ser l'intèrpret del primer títol d'una òpera al Liceu. I Lucies grans de començament del segle XX, dues italianes lleugeres, les més grans de l'època, la Melita Galli Curci, la lleugera més gran, i dels anys 30, la Totti del Monte, Angelina Ortolani i Mario Tiberini. Aquesta soprano i aquest tenor es van casar a Barcelona durant les representacions de la Lucia que van fer aquella temporada. Les tres lleugeres catalanes famosíssimes, Graziella Pareto, Maria Barrientos i Mercè Capsir. Qui ho va trasbalsar tot va ser la Jean Sutherland, que sortia amb un camisó ple de sang, amb taques de sang, i amb una gesticulació més o menys pròpia de demència, d'alienació, de follia, de guilladura, que és el que avui dia esperem de la Lucia. La Cristina Dötte, com una soprano holandesa magnífica, que va cantar la Lucia al Liceu amb el Kraus i amb el Pavarotti. I després, l'última entre les grans Lucies, l'Edita Gruberova, ja era d'aquesta interpretació molt més avançada. Si som amb els Edgardos, hem de dir que les figures de Kraus, Aragall, Pavarotti i el segle XX, Bros, doncs són prou estimades de tothom, entre ells ben diferents. En aquest cas tenim una Lucia en un cast únic, que és Nadine Sierra, que és una de les veus més fabuloses que té el panorama actual. Aquesta capacitat de veu carnosa però per estirar-se als sobreaguts, aquesta intencionalitat, aquesta conducció, sense abandonar també aquest gran estil de bel canto que conté la seva pròpia veu.